Bona tarda, sóc el Pere Vidal i bé, intentaré explicar una mica, més que el projecte, que al final dius és un grup on la gent es regala coses, el per què existeix aquest grup i els valors que hi ha al darrere. Crec que és important, el canvi aquest que dèiem, o el canvi de xip, és una cosa que es fa a nivell individual, que no és a nivell individualista, llavors són coses que hem de treballar nosaltres, no? I des de nosaltres arribem a l'altra gent. Bàsicament, rebobinaré bastant, partint que estem en una societat capitalista. Societat capitalista vol dir que està basada en el capital. La societat capitalista està basada no només en el capital, sinó en l'afany de lucre. Llavors podríem, ho coneixem tots, perquè partiré d'algú que coneixem tots, que en una societat capitalista les diferents organitzacions, entitats i tal estan pensades per guanyar diners. Les empreses estan pensades per tenir beneficis. Si intentem sortir-nos de la nostra societat per entendre una mica el problema i el per què hem de fer un canvi de xip, de fet, és precisament perquè si tenim l'afany de lucre, bueno, és una societat antropocèntrica, l'home està al centre i més al centre encara està el lucre aquest, doncs simplement és donar-nos compte que el supermercat no està per alimentar-nos, el supermercat està per fer diners. Si donés més diners, que ara fiquessin, ara porta més plàstic, ara porta més oli de palma, i això donés més diners, ho ficarien. Llavors, ens podem donar compte que la majoria de coses a nivell de societat passen d'una manera mecànica simplement perquè és el lògic, no hi ha una conspiració que aquest senyor d'aquí m'està intentant doncs vendre una cosa perquè és capitalista, no, està pagant la hipoteca i de la botiga aquesta m'ha de vendre aquests pantalons i jo que passo per allà està interessat en el meu lucre, no parla amb mi, i si parla amb mi és perquè hi ha aquí t'interès darrere. O sigui, ens fiquem a una botiga, ens fiquem a xerrar amb la gent que passa i no venem res, la gent diu, t'has tornat boig, o sigui, no és viable econòmicament. Qui es fica a fer un projecte que no és viable econòmicament? Llavors, el lucre el tenim molt a l'arrel, tan impregnat que a vegades ni el veiem. Ja el tenim incorporat en el nostre dia a dia. També en els nostres, a la nostra fe de cada mes, doncs, escolta'm, com pago les factures d'aquest mes? O sigui, m'he de lucrar d'alguna manera. Llavors, si aconseguim veure això des de fora, donant-nos compte que el motor de la nostra societat és aquest afany de lucre, doncs precisament per mi les coses que fem on no hi ha aquest afany de lucre al darrere són les més revolucionàries i les més antisistema. O sigui, tot el que fem perquè hi ha uns valors o perquè hi creiem i no perquè estem buscant el lucre al darrere, segurament estarem anant en la bona direcció. Pensem que molts problemes que tenim els podem passar a termes econòmics, el problema del plàstic, no? Sabem, tots ja som conscients, perquè no és que la gent ha de prendre consciència, la gent ja ho sap. O sigui, jo he anat a escoles, faig xerrades a instituts i els problemes me'ls saben tots. L'últim cop que hi vaig anar jo ja no vaig parlar, vaig dir fem una llista, anem pluja d'idees i tot, i m'han dibuixat tot aquest panorama que estem destruint el planeta, que el plàstic, tot això. Llavors, el plàstic, simplement pensem, si el plàstic com a material fos tan car com el liti, que ara es necessita molt la tonelada de liti, doncs si valgués molts diners no trobaríem ni un gran tirat por ahí, perquè hi hauria una feina que seria anar recuperant-lo, muntaríem màquines per treure'l, perquè hi ha un benefici al darrere. Si hi ha algú que va recuperant plàstic, doncs perquè té una subvenció, però clar, ficant-nos a fer coses sense que hi hagi aquest lucre, doncs no és el que funciona en aquesta societat, no? També molts cops explico que també hem de fer una cura d'humilitat per donar-nos a compte que sí que som una societat capitalista, però no necessàriament som una societat avançada. És a dir, si mirem a nivell social, a nivell humà, fem preguntes molt simples, com cuidem la gent gran? Doncs qualsevol tribu de la selva cuida millor la gent gran i els veu com a savis i nosaltres els aparquem, aquestes biblioteques humanes, els aparquem en residències i ni els hi fem cas, i estan obsolets. No, llavors, diria, doncs és una societat que molt avançada no és. Si heu tingut la sort i el regal de viatjar a altres cultures, quan tornes a la teva cultura doncs pots arribar a sentir vergonya de dir, ostres, he anat, jo he estat als països, a Palestina, vaig estar a Israel, i vaig tenir l'oportunitat de viure en un entorn que era molt occidental, o sigui, vivia al mig de Nablus, en un edifici de 9 plantes, amb ascensor i tal, però la relació entre els veïns era una relació molt diferent de la d'aquí. O sigui, bàsicament els replans que entre aquí doncs et saludes, on pou feines dius doncs fa bon dia, allà era com el que connecta el menjador amb la cuina, o sigui, la gent anava amunt i avall i era com si fos un poble on la gent es coneix que s'han ficat en un edifici, i vas dir, ostres, és el mateix decorat però els actors actuen diferent. I aquí hi ha molta,
i és una cultura molt evolucionada a nivell comunitari. I dic, ostres, doncs jo visc el tercer món de les relacions humanes, on en molts edificis la gent no coneix amb prou feines el veí de dalt i el de baix, i amb prou feines s'hi relaciona. Llavors, clar, desenvolupant eines molt, dic, tecnològicament molt avançades, no? Tots la coneixem, aquesta eina que ens connecta amb els nostres amics, amb la gent, tenim eines que ens fan arribar a molta gent, i jo dic, clar, tenim de sèrie, tenim una eina incorporada que directament és sostenible, no gasta energia, i que ens apropa als veïns, fa que connectem molt més amb persones que podem viure físicament i fa que puguem arribar a establir relacions permanents i relacions molt potents amb tota la gent del nostre entorn. I dic, aquesta eina que portem, que es connecta amb els veïns, es diu el dit i serveix per tocar el timbre del veí i dir, hola, bon dia, mira, acabo d'arribar aquí al barri, vols venir a sopar? Llavors, estem com ficant el foc en la tecnologia, i la tecnologia sí, pot ser un tipus de desenvolupament, però ens hem quedat enrere i estem al tercer món en les relacions humanes. Ens hem quedat enrere amb cuidar el planeta, amb les cures ens hem quedat al darrere. I aquí és on fiquem el focus, i en el projecte també de la recicleria jo també he ficat el focus. Jo sóc activista ambiental i social de fa 20 anys. També quan la gent em pregunta de què guanyes els diners, jo dic que a mi la natura no em cobra, l'arbre no em cobra per donar-me les pomes, llavors jo treballo per ella, m'ha contractat, doncs sóc un alliberat de treballar a la natura. Llavors tot el que faig no necessito directament cobrar uns diners per fer-ho, he desconnectat ja d'aquest afany de lucre. I el punt aquest que deia de les cures, al final, és que el canvi de focus real, hem de treure l'afany de lucre que està al centre de la societat i ficar-hi les cures a les persones, les cures al planeta, i això és una cosa que hem de fer a nivell individual. Per això deia, sí que és una cosa que hem de fer a nivell de societat, però jo què li he d'anar a dir al veí que faci si jo no ho faig? I fent-ho jo, sóc el millor exemple, i fer el que faig jo és el que tinc a les meves mans. Jo tinc la possibilitat de donar prioritat a cuidar la meva relació amb els veïns o dedicar-me a anar a treballar a una oficina i fer diners. I és aquest, evidentment, aquesta lògica d'una societat capitalista que tenim els productors, tenim els consumidors i simplement tenim els llocs on es ven, i és on s'ha anat perdent els llocs on la gent es troba per cobrir necessitats a nivell comunitari. O sigui, abans en els pobles, si pensem, tirem enrere abans d'aquesta societat capitalista, abans que entrés aquest afany de lucre, veurem que moltes coses que es feien les generacions anteriors, tira 3, 4 com a mínim per recuperar aquesta societat encara una mica avançada a nivell humà, doncs veurem coses que estan fent que s'han perdut i que són d'aquestes coses revolucionàries que potser hem de recuperar. Per això dic, potser no hem de desenvolupar coses noves, sinó recuperar coses que ja es feien. Des de cultivar sense químics, que els nostres ja potser besavis eren uns cracs, s'ha perdut, i tot el que ens han venut com una cosa que és avançada ha sigut un atraso, al final ha sigut començar a contaminar la terra i començar a ficar-nos pedres a la teulada. Llavors potser hem de fer dos passes enrere per tornar a enfocar cap on anem. No? Tenim tota aquesta societat on el foc i la direcció està clarament a l'afany de lucre i ja està, que és lògic, o sigui, les empreses, les multinacionals estan pensades per crear lucre i més lucre i més lucre. Si un dia el director general es desperta, ha fet un curs de mindfulness i diu ara vull canviar el món, el director de la Coca-Cola, i ara el que vol és que els envasos siguin sostenibles i tal, doncs hi haurà un economista i un director de màrqueting que li dirà és que perdrem diners i tenim uns inversors. I llavors a la que ho vulgui fer, directament els inversors el despidaran i ficaran una altra persona, perquè és un mecanisme creat. És l'estructura de les empreses i les corporacions estan creats ja i molt ben tunejats per crear el màxim lucre, no per cuidar les persones, cuidar el planeta. Llavors fan el que han de fer, és normal. I fins i tot, jo que vinc de l'enginyeria informàtica, ja em vaig retirar als 25 anys, vaig dir, no és el meu, però ho vaig estudiar, i us diria que clar, avui en dia ja no és només el fet que els inversors són els qui decideixen, sinó que els inversors són programes informàtics que segons les notícies van invertint aquí i allà, o sigui que tenim una maquinària on el quadro de mando, pues, els polítics estan de festa i ni toquen el volant i allò va tot automàtic, i qualsevol que ho vol redreçar li fot una patada i el foten fora. Llavors hem d'entendre a què ens enfrontem, perquè aquesta maquinària que simplement va en mode automàtic és on estem vivint, i llavors és on jo aquí entro i què faig.
i com des del local i des de la relació amb els veïns i des del meu dia a dia és on jo puc accionar. No des de coses grans amb aquesta màquina, sinó sempre dic que si un dia ens trobéssim al supermercat els que estem aquí i no ens coneixem, doncs, tots pensaríem, puto capitalista de mierda, mira, està aquí comprant en el súper, i l'altre pensaria el mateix de mi, i dic, el monstre és visible, és la gran falla valenciana, que és visible a tots, és el gran problema que tots veiem, però la gent treballant per solucionar és totalment invisible. Si fins que no parles amb la gent t'adones compte que el del costat que està allà al carro és que li sap greu, li dol aquest plàstic que compra, però això no ho parlem. O sigui, és el que deia, les relacions humanes, la gent està tancada en les seves cel·les, que en diem pisos, i d'allà surto per anar al centre comercial on mantinc aquesta cel·la i aquesta presó, aquesta collassa, la mantinc també, perquè el lloc on ara es troba la gent, abans els pobles, podia ser els carrers, podia ser llocs on parlaven, ara és el centre comercial, i lo trist és que en el centre comercial no es parlen. I no només no es parlen, tu vés al centre comercial i dius a algú, hola, bon dia, què tal, com és que s'ha comprat això? Intentes establir d'això, te miraran raro i segurament marxaran corrents, no? I que no te busquin el psicòleg i tal. Llavors, clar, la part revolucionària és el que ens manca com a societat és llocs on ens cobrin les nostres necessitats individuals de manera comunitària. És a dir, que la rentadora, parlem amb els veïns i fiquem una rentadora industrial que no es trenqui i que llavors això esquivem l'obsolescència programada, però ho fem a nivell comunitari, no cada un individualment. Jo sempre dic que hem de treballar la individualitat, però hem de sortir de l'individualisme. I entendre la diferència entre una cosa i l'altra és molt clau perquè les nostres accions no sigui mira que eco soy yo, mira que guai, que jo reciclo, que hago esto. Dic, bueno, el planeta és el mateix, o sigui, dic el plàstic, quan anem a recollir brossa a la platja, que és molt frustrant i que ho recomano a tothom qui passi per aquesta frustració, dic, al final hem d'utilitzar aquesta frase i tenir-la aquí que no és la meva brossa però és el meu planeta, és a dir, és igual qui ho faci això. Estem cooperant, no hi ha competició a veure qui ho fa més. Les xarxes d'aquest recolzament d'intercanvi es complementen, no competeixen. Apunta't, fes-ne una amb els teus veïns del teu bloc, fes-ne una amb els que vas estudiar a la universitat, fes-ne una a nivell de barri. Totes les xarxes d'aquestes són complementàries. I al final tots hem de manegar una mica de més i de menys complementant una amb l'altra, és a dir, per ficar per moure'n, si em desplaça un cotxe, doncs el combustible doncs intercanvi serà difícil. Llavors potser hi ha una part d'euros que me'ls he de guardar per fer això, però potser puc fer amb una moneda social, doncs tinc una moneda alternativa que puc fer anar amb tot un grup de gent que intercanviem, però potser hi ha gent que ens regalem i ens trobem i quan necessito alguna cosa puc demanar, ei, que se m'ha espatllat la rentadora, alguna en té alguna que no faci servir i surt gent i me la dona, on ve algú a reparar a casa. I llavors és com entendre les relacions humanes i una mica que, també per anar centrant-hi, perquè el temps que segurament tinc avui per xerrar és limitat, podria xerrar 2 hores, però aniré a enfocar una mica allò de la reciclaria digital, que al final tenim tota una graduació de les relacions que podem tenir amb les persones, que pot ser monetària, evidentment aquesta la coneixem tots, pago i tinc una cosa. Després l'intercanvi, bueno, les monedes socials ens ajuden a poder sortir d'aquesta moneda i ja no depenem d'una moneda que escasseja i que he de vendre el meu temps, sinó que pot ser una moneda que creem entre tots i serveix perquè intercanviem entre tots, està bé. I jo recordo l'exemple fa 20 anys, que conec de fet l'exemple va ser quan investigàvem un grupet que vam muntar el 2001 d'un banc de llavors, que a la vegada era un grup d'intercanvi i també fèiem grup de consum. I vam estar mirant, vam muntar el grupet d'intercanvi, vam anar a visitar altra gent que tenien grups d'intercanvi, monedes alternatives, vam anar a la Garrotxa, hi havia LEDs Garrotxa, els sistemes LEDs, Local Exchange Trade System, és un sistema com el Monopoly, doncs és un sistema que t'ajuda a fer anar punts amunt i avall. Aquest sistema va sortir ja als anys 80, està inventadíssim. Llavors, la meva experiència no va ser com funciona aquest sistema, que està molt bé i és el primer pas per sortir de que només depenc dels euros, sinó veure que més enllà d'un sistema d'intercanvi on anem amb punts, hi ha un sistema encara més elevat, millor encara, que és un sistema que bueno, jo pensava, i com explico el que vinc a fer aquí? Dic, bueno, vinc a fer apologia de l'altruisme. És a dir, que la relació més elevada entre persones quan ens ajudem o fem coses no és la moneda social, no és l'intercanvi, és ho faig perquè em ve de gust. O sigui, se t'ha espatllat això, vinc una estona a casa, l'altruisme és la forma més elevada de relació entre persones o entre nosaltres i la natura, entre els animals. És una cosa que coneixem normalment amb els cercles propers. O sigui, jo el meu germà, si necessita un ordenador portàtil, que jo en tinc un que ja no faig servir, encara que sigui molt nou i pel Wallapop me'n puc treure 400 euros, però si el necessita, jo ho sento, jo no li venc, jo li regalo i ja està. O sigui, llavors, és com
veiem que una mica l'exemple aquest el fico perquè precisament quan vas a fer sistemes d'intercanvi en punts a llocs on la gent ja hi ha la confiança i ja fa servir aquest altruisme, et trobes que allà a Garrotxa recordo que deia és que jo ajudo el meu veí a collir les ametlles i quan s'espatlla el tractor ell m'ajuda a mi amb el tractor. Però ara hem començat aquest sistema i jo he d'ara ficar quants punts és i he de comptar les hores i m'és igual, o sigui, jo l'ajudo i m'és igual si m'estic 3 dies i m'és igual si el tractor no se m'espatlla en tot l'any. És a dir, que tenim aquest punt que per mi és el més elevat de relació, el que per mi és la millor relació que podem tenir entre iguals és l'altruisme, però no el podem aplicar a tot arreu. Llavors, amb la família és el més fàcil i que coneixem i que potser molts apliquem, i és com el podem expandir, seria el tema, el repte, no? I llavors és que haurem de manegar i a partir d'aquí cadascú també haurem de fer de més i de menys, o sigui, amb el de la gasolinera ho sento però l'altruisme no em funcionarà, la moneda social tampoc, anirem euros, però hi hauré d'anar fent segons la relació que estableixo amb cada persona, hauré de manegar això, però el punt és, no ens quedem només amb els euros, o sigui, és anem ajudant a que les coses passin. I d'aquí és la reciclaria digital va ser que amb els grups de WhatsApps aquests, on hi ha el de regalo, intercanvi, ho demano, tots aquests grups d'intercanviar, demanar i tot, va ser, no sé si va ser 2018, abans de la pandèmia va ser, que hi havia un grupet per aquí al Baix Camp i eren molt actius i ja estava ple i llavors sabeu que el WhatsApp té un límit de 255 usuaris i llavors clar, em van proposar, ostres, doncs tu estàs al camp, doncs podries fer un grupet a la teva comarca. I vaig dir, venga, n'engego un. I clar, com jo portava molts anys d'activisme ambiental, la gent ja coneix tots els diferents projectes que fem, horts urbans, mil històries que fem des d'aquesta sense ànim de lucre, va ser una reacció de... En 24 hores van petar el grup directament 255 persones que no hi cabia més gent amb els grups de WhatsApp. Llavors va ser, anem a fer una altra de la Conca de Barberà i tal, i la gent deia, és que jo també vull anar a la Conca de Barberà perquè a vegades hi vaig, i em vaig fer un de la comarca al costat i també tothom, pam, tot petat. Llavors, aprofitar els meus coneixements informàtics, que els deia, tinc un passat informàtic, doncs va ser on vaig començar a buscar diferents plataformes, Signal, Telegram i tal, i vaig començar a fer la part que això és, si algú em pregunta què vas estudiar, soc analista programador, d'analitzar la situació i de buscar una solució informàtica al problema que teníem, que era no només el límit de quant a persones, sinó buscar una manera de dissenyar-ho molt més eficient i molt més fàcil de funcionar. I així va ser com vaig iniciar el que és la reciclaria digital. És a dir, que vaig crear les sales, separar el que és intercanvi per una banda, regal per una altra i demandes per una altra, i vaig també inventar-me un concepte que després s'ha anat extenent, que li dic el silenci digital, que és que deixeu de publicar en emoticones i que guai i tal, i publica, regalo això, i s'ha acabat. Perquè jo com a usuari, és que anar després de 80 missatges amunt i avall, valoro molt que sigui molt eficient i al mínim. Llavors vaig aplicar molt això de, el mateix que m'agradaria a mi, segurament li agradarà a l'altre com a usuari. I com a informàtics sabem que si fas una eina, l'única manera que funciona una eina és traient-li feina a la gent, no afegint-li feina. Llavors l'eye candy també que es diu, que sigui colors per la vista, però si no funciona i no li treus feina, segurament la persona dirà, ui no, és que és molt complicat. Llavors, el funcionament de la reciclaria digital són aquestes sales, que hi ha la de regals, la d'intercanvis, la de demandes, on la gent el que fa és com si fos un post-it, ficar la foto amb el que regala, pam, està allà. I llavors vaig mirar d'automatitzar tot el que només fos penjo el que hi ha i que la gent quan ja això ho ha regalat, la mateixa persona que ho ha publicat ho borra. Llavors si ens imaginem això com si fos un edifici on entrem, cada sala és una habitació on puc entrar a mirar el que hi ha i és com una pissarra on hi ha tots els pòstits. De manera que no hi ha missatges dient ai que guai, ei, això m'agrada, molt bé, jo també ho busco, sinó ei, tu penja el missatge, l'anunci i quan hagi acabat el treus. De manera que quan entres allà tot el que veus està funcionant. O sigui, tots els que veus que regala, doncs, funciones per un missatge privat, que això és el que et permet Telegram, doncs, i Telegram et permet borrar el teu missatge en qualsevol moment no caduca. Puc borrar d'aquí 3 mesos tranquil·lament. Llavors, la reciclaria digital és una manera eficient de que la gent pugui publicar algú que regala i ho pugui gestionar de manera que entre tots estem col·laborativament tenint com un panell de pòstits, com qui diu, on hi ha tot el que regala. Clar, també tenim l'intercanvi. I he ficat poca energia a l'intercanvi perquè al final és el que fomentem i aquest altruisme i també és el que et dones compte quan fas les fires que nosaltres vam començar fa 3 anys mensualment una fira del regal també, li deien també regalo, intercanvio, coopero, el ric-rac, ni dèiem a Valls, que ho fem a l'Hort Urbà, però realment ens vam donar compte que l'intercanvi tenia poc futur
perquè l'intercanvi funciona quan tu portes una cosa de molt valor. Jo porto aquest ordenador portàtil que vaig comprar fa un any, que val 400 euros, i busco una bici mountain bike de més o menys el mateix valor. Però quan jo porto una enciclopèdia i un pongo, que en diuen, no? un gerro i una nina i uns pantalons, pues, si he de trobar que algú que vulgui aquesta enciclopèdia i que tingui unes sabates del meu número, ho trobo bastant complicat. I l'altre és, coses d'aquestes, si el que fas és començar a regalar i omplir tota una taula de llibres que regales, quan la persona ve amb aquest llibre per mirar d'intercanviar-lo i veu que en regales un munt, diu, ah, pues jo també el regalo, i després en pren tres. I el regal fomenta el regal, perquè el tema dels punts i de tot aquest de tenir i de no deixar anar ve de la por a l'escassedat. Si jo ara dono aquest portàtil, que jo he treballat, és tot el sou de 2 mesos per això, vol dir que si ho regalo i el primer que vingui, clar, perquè vegis tu portis el cash converter i entreguis euros, jo també ho vull fer perquè jo també he de pagar la gasolina. Llavors, la por de l'abús, és la por a l'escassedat i la por a l'abús. I en són les dues coses que s'han de cuidar en grups d'aquests. Per això, la recicleria digital, pues, la gent va penjant, però que la feina com a administrador és quan algú comença a mirar de vendre coses, xep, li borro i per un privat li faig sense fer soroll, i la gent sempre em diu, no és que jo ho he volgut vendre i just m'ho dius a mi, no li dius a ningú, dic no, li he dit a un munt de gent, però he fet silenciosament. No? Quan ho publica algú ho borro, com a administrador pots borrar en qualsevol moment missatge d'altra gent, i també he automatitzat la recicleria digital, hi ha una part de programa que vaig fer, de manera que per entrar la gent ha d'escriure unes comandes, que és una mica complicat, però llavors no hi ha spam, no hi ha missatges d'aquests de que venen bitcoins i aquestes porqueries, ni t'agafen tampoc el teu contacte i te comencen a enviar merda. I llavors és un grup que he treballat molt aquesta confiança. I llavors també els textos en els quals convido la gent a participar, doncs he anat convidant, si t'ho regalen, pues, com a mínim les gràcies. I si a més pues has fet un pastís o fet unes magdalenes, pues tingues un detall amb la persona que t'ho ha regalat. És a dir, fomento la comunitat i aquesta persona que t'ho ha regalat, pues que hi hagi bona educació, bones maneres, i que es creïn aquests vincles de confiança, perquè quan la gent, dic clar, aquí van entrant gent que potser es coneixen però n'hi ha d'altres que no, pues simplement que es coneguin. Llavors tenim el grup de regals, que és molt actiu, hi ha 620 persones, després hi ha el d'intercanvis, hi ha el de demandes. De fet, hem automatitzat molt amb els veïns que quan algú necessita una cosa, doncs agafa i li dic, demana-ho al grup de demandes. És a dir, pídelo a l'universo, perquè la veïna necessitava una banyera i diu, clar, i anar a cada veí preguntar-li, tens una banyera, tens no sé què, ho penja allà, i si hi ha algú dels 600 que ho té, pues sortirà, i si no hi és, no sortirà. Però és molt fàcil perquè amb un sol missatge arribes a tots i no has d'anar, tampoc has d'anar al darrere la gent, perquè qui està a demandes és perquè està obert a que si algú publica una demanda la miro i miro d'ajudar. I aquesta és l'altra cosa de la recicleria digital. Tu estàs, que això es fa a les dinàmiques de, com es diuen aquestes dinàmiques de grup del Cafè del Món, que tu estàs al grup que vols i quan vols surts. Llavors jo entro a regals i el dia que no vull torno a sortir, quan vull torno a entrar. Llavors, si jo puc entrar i sortir dels grups, n'hi ha un grup, he dit el de regal o intercanvio, el de demandes, 3 grups. N'hi ha un altre d'esdeveniments, que és una agenda col·laborativa que es publica quan hi ha, com aquest acte d'avui, però quan hi ha una manifestació, hi ha un concert, doncs una agenda que es fa entre tots. Llavors, perquè cobreix també una necessitat que jo tenia, jo no m'estic enterant del que està passant per l'Alt Camp o el Baix Camp, i si hi ha un concert m'agradaria anar, o una obra de teatre o alguna cosa. I llavors vaig començar a penjar-ho i a convidar la gent a participar, i tenim una agenda cultural perfecta, perquè a vegades són fins i tot activitats més privades o que organitza algú i fa córrer els amics i ho penja allà. Llavors tenim el grup d'esdeveniments. Hi ha un grup de resultats perquè també sé d'aquesta necessitat d'algú dir ei, que ha funcionat molt bé, gràcies, i poder recompensar o com a mínim agrair. I llavors, igualment que hi ha el silenci digital, el grup de regals i demandes, hi ha un grup de resultats on la gent pot simplement donar el feedback de com ha anat. I després hi ha una altra sala perquè també està bé que hi hagi un espai on la gent pugui parlar de qualsevol cosa. Algú sap com cuinar aquesta fruita, aquesta notícia m'ha tocat molt, necessito compartir-ho amb la gent, un lloc. Llavors vaig pensar, en quin lloc tu vas a xerrar amb la gent? Al bar. Doncs fem una sala que es diu bar, on la sala bar és, pots debatre i xerrar i no hi ha límit. El límit el vaig començar a ficar quan la gent començava a enviar informació, que si el Covid, les vacunes, no sé què, i vaig dir, si és informació que sigui teva, no que reboto, reenvio i comencem a saturar-ho. I si voleu fem un grupet per parlar del Covid, perquè quan un tema, això és la part de moderar, de quan un projecte està moderat és que hi ha algú que mira pel bé del grup. I el bé del grup és, si igualment podria ser el Covid, com si parlem de futbol, si comença a saturar-se el grup del bar de parlar de futbol, dic, anem a fer un grup temàtic de futbol i els que esteu interessats aquí, som-hi, perquè potser hi ha molta gent aquí que no ho està interessada. Llavors, si hi ha prous missatges com per generar i
i partir el grup en dos, pues a partir d'aquí ja està. I me deixo un grup, l'últim, que és el de voluntaris, perquè vaig pensar, potser en algun moment necessito gent que ajudi a moderar o que quan muntem la fira aquesta de regal i tal, necessitem mans, i vam fer un grup de voluntaris que a la pràctica no, gairebé no ha calgut. Per què? Perquè la gent quan entra, de fet és la dificultat, ja m'ho pregunto jo, i quines dificultats hi ha al projecte i tal? Que la gent es llegeixi les instruccions. La gent entra i diu, regalo, no sé què, dic, ei, llegeix-te les instruccions, li borro i pam. I és la feina que tinc normalment, ve ser aquesta, de frenar una mica la gent, dir que es llegeix les instruccions. Quan la gent entés el concepte, és com si tenim, pues, jo que sé, estem jugant al parxís, estem jugant al Monopoli, quan ja entés les normes, va sol i llavors ja funciona. I això és el bo de la recicleria digital. Aquí al Camp de Tarragona és la comunitat de gent que ja té l'hàbit de quan, no necessita una, quan una cosa no la utilitza, la regala. Quan necessita una cosa, pues, dir, ei, pues, em cal algú per desembossar la pica, pues, ho pregunta allà i tothom li contesta per privat i quan ja ha solucionat el tema s'esborra, la manera àgil. Llavors això seria una mica l'explicació del projecte de la recicleria digital. Paro aquí, no sé si perquè he estat xerrant molta estona. Puc seguir xerrant, eh? O sigui, si vulgueu, també podem obrir preguntes i tot, també tinc moltes branques que em puc anar també, però més o menys jo crec que us he explicat la recicleria digital, si busqueu a Telegram recicleria digital veureu que hi ha un grup inicial, el grup inicial és un grup per des d'allà començar a executar comandes amb el bot que va automàtic per derivar-te a la zona. Catalunya està dividit per vegueries, perquè tenia aquest problema, si ho divideixo per comarques, jo estic a l'Alt Camp, m'interessa el del Baix Camp, i vaig pensar, quina distància és la màxima on la gent es desplaçarà per anar a buscar una cosa? Pues, jo a l'Ebre no hi aniré, però a Tarragona, Reus, Valls sí, Montblanc potser també, doncs les vegueries. Llavors a Catalunya està dividit per vegueries, Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, a la part de Ponent, Barcelonès, etc. etc. Després, a nivell d'Espanya, perquè hi havia gent que a Tenerife, Madrid en demanaven i també ho tinc amb els dos idiomes, doncs ho vaig fer a nivell de províncies també. Que la realitat actual de la recicleria és el sistema està ja molt provat i funciona molt bé, però simplement el que fa que funcioni és que la gent participi. Llavors tenim, és molt divertit perquè sempre dic, saps aquella frase de nadie es profeta en su tierra? Pues és el mateix però al revés, perquè el Camp de Tarragona són 600 persones i en cap altra zona som tanta gent. A Barcelona són 80, a Lleida, a Ponent són 3 persones, Catalunya Central són 15. Llavors et diria, a partir de 100 comença a ser àgil, ja per la pròpia experiència, però sempre m'agraden els projectes, abans d'anar predicant, primer prova-ho, no venguis coses que no has fet. Que en anglès es diu walk your talk before you talk, camina el que prediques antes de predicar-lo, com això de les llavors també ho fèiem, primer fem tot un grup que preservem llavors i després vaig explicar aquest projecte que estem fent, que ja és una realitat perquè es vagi extenent i la gent pugui aprendre dels teus errors, perquè quan tens una idea, quan te fiques a provar-la, la cagues i llavors clar, quan ja la portes, que amb la recicleria digital portem 4 anys ja, quan ja portes 4 anys i ja tens un funcionament, no només li pots explicar a la persona una idea, sinó li pots explicar una experiència i li pots dir quines dificultats has trobat, quines coses has millorat, i llavors el que deien del copyleft al final i de l'open source és que qualsevol persona es pot inspirar i pot dir, ostres, pues, a Alemanya o gent que passa a camps de treball pues, muntaré alguna cosa semblant, o m'assumo, escolta, m'intento trobar gent del Terres de l'Ebre i ho fomento també, o el que jo dic sempre, no és una competició, tu pots muntar el teu propi grup de WhatsApp dels veïns, perquè això es complementa, a vegades tindràs aquí el que jo dic és la comunitat de 600 persones és el potent, que ja hi ha gent i quan ho dius ho estàs dient a molta gent alhora, però quanta gent viu a Reus? Quanta gent viu a Valls? No? A Valls 20.000, aquí 100, més de 100.000 persones, doncs pots crear diferents xarxes que abarquin diferents persones. Llavors al final el que dic és que a nivell individual aquest canvi que hem de fer de ficar les cures al centre i de buscar aquestes eines al nostre voltant i participar-ne i haver de pactar con el diablo, o sigui, fer servir els euros per aquí, però també fer servir aquesta moneda alternativa per allà, amb gent que potser està més lluny, i provar de manegar-nos a diferents nivells, perquè és la realitat que tenim. No, no podem d'un dia per l'altre, som altruistes i ja està, i vaig cap aquí, sinó que hem d'estar una mica en la situació que estem actualment, doncs, com una mica fent aquests jocs de malabars. Igualment, també això ens apropa que no és una utopia, que hem de fer tot això, deixar els diners, no, però hem d'anar a fer passets i és el que us deia, hem anat potenciant nosaltres a les fires que muntem o a la recicleria, hem anat potenciant més el regal i ara és una realitat de 600 persones que quan una cosa no la necessiten la pengen i ja està, i això ja ens funciona. Tot el que hem fet anar per aquí,
tot això de menys que ha anat per altres vies. Una altra cosa també, i explico que també lo de la recicleria digital també va ser una eina que vaig fer a nivell personal, perquè per mi era un problema que sempre tot el que llança la gent, hi ha el concepte aquest, rebuig una mica més, el concepte és que a la natura, aquest sempre l'expliquem en tema permacultura i tallers que faig, que a la natura no existeix el concepte brossa. El concepte basura no existeix. És un concepte humà. Llavors, com definem el que és una brossa? Pues, algo que ha fet l'home, que han fet els humans, i que crea un problema a la natura. Llavors, que contamina, que no serveix per al següent a la cadena tròfica. O sigui, és perquè la matèria orgànica en principi no seria brossa, perquè al final arriba d'això. Però què és brossa? Allò que acaba creant un problema, que no és útil per ningú més, que és totalment inútil a la cadena. Llavors, si ja tenim la definició del que és brossa, doncs qualsevol cosa que va a la brossa, que li troba un ús, és un problema menys, una brossa menys, i és una cosa menys que s'ha de produir. Llavors, aquest sofà que va tirat, si en comptes d'anar tirat i tal, doncs jo acabo donant-hi un ús, doncs llavors no cal que compri un sofà, aquest no va a la brossa, és una brossa menys, no està per allà tirat, amb tot el que pot tenir de grapes, plàstic, lones i el que sigui, i deixo de comprar aquell, llavors ni està a l'abocador ni estan fabricant un altre. Llavors té un doble impacte positiu al reutilitzar. I la recicleria digital, la motivació al darrere ve des de l'activisme ambiental, perquè us he dit, jo sóc activista ambiental i tal, i patrocinat per la natura, crear aquesta eina perquè tenia aquest problema. Tothom, al final, visc una masia i la tenia saturadíssima de coses que em deia la gent, gairebé era xantatge emocional. Si no m'agafes, ho tiraré. I jo, vinga, va. I he aconseguit, amb això, el gran, a nivell personal, el que he aconseguit amb aquest projecte és que el sofà vagi de la casa de la persona que no el vol a la casa de la persona que sí que el necessita, sense passar per casa meva. Obrim preguntes, coses que vulguem parlar i d'això, que vulguem comentar, i endavant. Sí, cap problema, suposo que si acabem, si hi ha preguntes referents al que he parlat, que algú tingui, resolem dubtes i després, bueno, si ets el que ve després, cap problema. Eh? Ja simplement és per resoldre dubtes. Digues, perdona'm. Sí, perquè he automatitzat, el bot em treu una de feina a sobre que no saps bé. O sigui, hi ha moltes coses i també perquè la gent, com ja sap com funciona, quan hi ha algú que no se'n surt i pregunta com se hace, la gent li diu, llegeix-te el missatge ancorat. Llavors, jo de tant en tant, doncs, bueno, potser, igual que la gent estaria mirant el Facebook, mirant xorrades, doncs jo miro, faig netejar els missatges i no em requereix molt temps. També perquè, a veure, són 600 aquí al Camp de Tarragona i els altres llocs són 10. El dia que sigui més gent, doncs m'agafaré algun voluntari de cada zona, li donaré permís administrador i que vagi sol. Però diria que no genera molta feina i quan la gent participa activament i sap com funciona. O sigui, si tu expliques molt bé com va, és com en un partit de futbol, té molta feina l'àrbit? Bueno, es passeja amunt i avall, però mínim, imagina't que la gent toqués la pilota a les mans, ara se passa pel forro les normes, ara me la prenc cap a la graderia, dius, que la gent es llegeixi les normes i quan sap com va, més o menys, doncs els acompanyes, però molta feina no. I a més, sóc un usuari més, o sigui, quan faig endreça i tal, vinc a regalar, i quan necessito alguna cosa demano allà també, i de fet, sobretot a l'Alt Camp hi ha molta gent, hi ha entrat, i ja hi ha la frase, ostres, això, busques això, demana-ho a la recicleria, no? Demana-ho allà, pídelo a l'universo, allà no és l'universo, és recicleria. Ja arriba tard. Preguntes? Maravilloso y que todavía funciona, pero yo no lo necesito. Y entonces a veces intento regalarlo y se pasa meses en mi casa. Sin embargo, lo meto en Wallapop a 1 euro y ya lo tengo fuera. ¿Y por qué ocurre esto? Es todavía esa ambientación extraña. O sea, si lo encuentran por 1 euro, les parece maravilloso. Si se lo regalas, no van a por ello. Todavía encontramos esa dificultad en el esquema mental de las personas. Jo et diria que Wallapop arriba, a quantes persones arriba Wallapop? Quina comunitat tens allà? Hi ha uns quants milers de persones. Jo et diria, com a informàtic et diria, Wallapop vola perquè hi ha un munt de gent allà remenant. Llavors, nosaltres si mirem dels 600 que hi ha allà, jo ara mirava quan he publicat que venia aquí, he vist que hi havia 20 persones actives. Al Wallapop hi haurà 3.000 persones actives. Llavors, és el fet de que tu tens una cosa que no fas servir i regales,
necessites una via, és la teva necessitat de ei, que vull fer-ho arribar a algú. I una, igual el paper és una via i ficar-ho això com fas tu és una via totalment vàlida. Com ho vull regalar, ho fico a un euro simbòlic i que vingui la gent, no? Llavors, és al final, és el que deia de la por que tenim a l'abús i la por a l'escassedat, el que ens trobem és que moltes coses que regalem, val? Tot i que valgui diners, dic, tinc un aire condicional, faig servir ell, sí. Només saber que la persona que li dono farà servir i li encantarà i li estic traient un problema de sobre, ja em sento pagat. No? Llavors, és aquest punt. Llavors, clar, si la persona t'ho agafa per a després revender-lo, si el que tu has regalat un euro lo ves publicado mañana, altre cop, a 50 euros diràs, joder, o sea, per això ja ho venc jo, 50 euros. No? O sigui, l'abús és que la persona s'aprofiti de tu en el sentit que tu estàs donant, no ho donc perquè tu lo lleves alguna cosa a la boca i ja està, a no ser que, mira, buido aquesta casa i preneu i ja està. Però la gent quan dona normalment és per si algú li dona utilitat. Llavors normalment el que volem a canvi és que aquella persona li serveixi. Llavors hi ha un perill, que és aquest abús de que ho agafo i venga algú a la pop o ho porto al cash converters, o hi ha un perill que també és més sutil, que és que ens tornem consumistes de l'alternatiu. Que jo m'hi vaig trobar, perquè vaig fer tota una tarda, tot un viatge per portar una que el regalava jo, clar, podia venir l'altra persona, però vaig dir, bueno, així vaig i la coneixo. Regalava una cadireta de fusta per menjar els nens a la taula, aquestes cadiretes per alçar, que era molt guapa, i vaig fer la foto, regalo i tal, i una sí que m'interessa i tal, bueno, ja vinc jo, 20 minuts en cotxe i tal, i quan vaig allà em convida a una infusió i com, mentre estava prenent la infusió miro cap allà i veig que en tenia 3 o 4 i vaig pensar, esto es consumismo del regalo, però també és consumismo. Llavors vaig dir, potser no sóc tan actiu regalant coses a no ser que em molesti, sinó que quan la gent demana coses, quan algú diu, ei, necessito una cadireta, aquest segur que sí que ho necessita. Tu no, o sigui, no t'inventes, venga, necessito esto, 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 sinó, ei, quan necessito una cadira perquè el menjador l'hem reformat i necessito 3 cadires, pues, ei, necessito 3 cadires. Llavors, al final, moltes coses de les que tenim com a projecte que reciclem, reparem i tal, pues, escolta'm, tenim allà un munt d'impressores, quan algú demana una, pues, va cap allà. Ofrezco impressores, pues, venga, consumismo, va. Pues, per evitar aquest abús, a vegades hem de aplicar aquesta de pactar con el diablo que deia, no? Saber on utilitzo euros, on intercanvio coses, on regalo, i això cada un ha d'utilitzar el seu instinto i cadascú hem de crear la nostra xarxa. No? O sigui, seria una mica el consell al final, o l'experiència porta a que al final la confiança es crea amb el anar coneixent gent. El Wallapop és una via sortida molt bona perquè marxi, no saps, també pots tenir això de dir, ei, m'és igual el que passi després també. Pot passar que la gent ve, t'ho agafa i després diu, ah, que mierda, i ho tira al contenidor. O sigui, tampoc ho sabem. O sigui, que tingui un valor o que algú busqui també és un plus que segurament fa que ho faci servir. Alguna coseta més, que ja anem limitats de temps? Sí, digues. Bueno, me disculpas porque tampoco hablo catalán. He entendido, creo que la mayor parte. Si hay algo que pregunte, ya lo has dicho, pues bueno, para que pronto me lo repitas, es que aquellas personas que tenemos el interés de abrir nuevas redes de colaboración gratuita en diferentes lugares del mundo, de tu experiencia, ¿qué podrías decir cuando por alguna razón no funciona en el tiempo? O sea, ¿te ha pasado también a ti que te desmotives porque simplemente no está funcionando? Vale, te responc en català, si no m'entens, passo al castellà. Val. Per la meva experiència és molt més resilient i molt més perdurable treballar la confiança. O sigui, amb les persones que establen una relació de confiança gairebé com a germans, pues, ei, necessites el cotxe, té les claus. És a dir, que potser és més a llarg terme el fet de crear xarxa, el anar a parlar amb tots els veïns, el fer una paella i convidar-los a gratis, esto, però que t'has vuelto loco, i parles i els expliques, i jo, ah, pues, el regalo fomenta el regalo, l'altruisme fomenta l'altruisme, i el que pots fer, i és que tenim, llavors és obrir a la gent de dir, ei, tens tot un món per recórrer, perquè tens tots els veïns, per anar a poc picant pedra i veure, hi haurà qui estarà tancat, però segurament tindrà sorpresa que hi ha molta gent que pots obrir. Llavors, a vegades tenim aquesta sensació que els motivats que parlem de xarxes alternatives, de tot això, doncs estem com repartits i som poquets, i després que està molt bé que estiguin repartits i que dius, és que no hi ha cap dels meus veïns que ho faci. Dic, perfecte, perquè estàs al lloc correcte, tu pots iniciar. En comptes d'ajuntar-nos als que ja estem convençuts, la meva experiència és
treballem les relacions humanes i l'altre és conseqüència. De fet, t'explico l'experiència exactament del que va passar amb el grup que vam fer fa 20 anys, li dèiem la red de consumo, la red de llavors consum trueque, semilles consum trueque, perquè vam fer un col·lectiu que era de tres coses. Ens vam juntar per preservar llavors locals antigues d'horta i vam dir, home, ja que ens coneixem i tothom té eines, potser podríem fer intercanvi també. I ja que tots consumim ecològic, podem fer compres conjuntes de comprar l'arròs. I vam fer un col·lectiu que eren tres grups de treball. El grup de consum va evolucionar amb els anys, al cap de 5-6 anys, a un grup de consum que només era de consum, que és el grup de la pera, que encara funciona avui en dia. O sigui, després de 20 anys ja s'ha especialitzat això. El grup de llavors és el grup de l'almaixera, que avui dia encara funciona. El grup de trueque es va difuminar, perquè el que vam fer el grup de trueque era fomentar que ens coneguem, i llavors cada reunió que teníem de tot el col·lectiu el fèiem a la masia, a casa de cada persona, i fins i tot vam fer un projecte molt bonic, que era que el grup del grup dels motivats anava a passar una setmana abans un dia, feia tot el PowerPoint i tot un munt de fotos de com era el dia a dia aquesta persona, porta els nens a l'escola, cuina, perquè quan anem allà a fer una trobada a casa seva no el veiem en el seu dia a dia. I després fèiem tot un vídeo de passar de diapositiva superdivertit per conèixer aquest lloc. Llavors ens van dedicar al grup de trueque a fomentar que tots els projectes coneguessin cada persona. I a partir que ens van conèixer, ens va passar precisament això. O sigui, si jo coneixia ja el Charlie, que viu a Bonastre i tal, que sé que és un expert amb el punto clave i l'aigua, quan tenia un dubte li anava a demanar. I com som amics, doncs m'ajuda amb això. Que necessitava ell fustes, ell sap que jo tinc fustes a un costat, que les guardo per reciclar-les i m'ho demana a mi. Llavors, el grup de trueque, fomentant la coneixença i la confiança, es va funcionar de manera natural sense cap estructura. I a dia d'avui n'hi ha molts que mantenim l'amistat i seguim ajudant-nos de manera altruista, i ve precisament d'aquest inici. Per això considero que és la part important d'un grup, el fomentar la confiança i el coneixement entre les persones. I llavors, crec que d'altres projectes que hem fet d'intercanvi, a vegades volem vendre molt la part tècnica i tot això, i que la gent s'apunti, i els usuaris, el número aquest de 600, no? Jo dic, hi ha 600, com que l'objectiu és que siguin molts, i dic, potser és més la qualitat, quants amics he fet a través de la recicleria, amb quanta gent m'he trobat, quantes necessitats he aconseguit cobrir. Aquests números no hi són, i recordo quan vaig anar a parlar amb l'Ajuntament perquè deien, potser podem ajudar-te a alguna subvenció i tal, i vaig dir, bueno, dic, què podem fer? Dic, bueno, em va dir, és que necessitem el resultat per, si fem una subvenció o fiquem diners, nosaltres volem tenir uns resultats per després poder a nivell polític dir, s'ha aconseguit evitar tantes tonelades de residus. I jo li vaig dir, pues és que no ho comptabilitzo, és que, perdona, sí, però me la suda los quilos, perquè sé que són molts, i quants més millor, i cada sofà que va d'una casa a l'altra, pues bienvenido sea, no? Llavors una mica és, a vegades el fes un projecte, pues deja que funcione i tot el que funcioni suma. I llavors no mirar tant que el projecte funcioni molt bé i tot, i voler fer-lo molt gran, que estem repetint també lo de les monedes, que sigui un estament molt gran, i jo sóc més de la descentralització, que en cada veïns tinguin d'això, que entre els amics, i d'anar complementant. I per això tampoc he tingut grans estructures on, ostres, aquest és un que ha crescut, però que va en paral·lel de moltes coses, no? Em sembla que m'estic anant fora de temps ja. O sigui, si algú té alguna altra cosa que vulgui comentar, jo estic per aquí una estona més, podem xerrar fent un beure també. Val? Crec que ara tenim, ja el presentes tu, no? Ja el que ve després. Vinga, crec que tenim música ara. Moltes gràcies.